El passat 8 de juny de 2004, la Universitat de València Estudi General obria als ciutadans l'observatori per tal de contemplar el trànsit de Venus amb l'històric telescopi Grab de 1909 instal·lat a la cúpula de l'edifici de rectorat. Al mateix temps, un segon equip al complet es trobava al Centre Astronòmic de l'Alt Túria en Aras, seguint en paral·lel el trànsit. Un trànsit es dona quan un planeta s'interposa entre la Terra i el Sol, de manera que des de la Terra el veiem passar per davant del disc solar. El trànsit de Venus és el pas d'aquest planeta per davant del Sol, vist des de la Terra. Es produeix quan el Sol, Venus i la Terra es troben alineats. Les òrbites d'estos planetes tenen orientacions ben distintes i per això només podem veure passar planetes per davant del Sol en poques ocasions. En estos casos, els astrònoms diuen que té lloc un trànsit. Els trànsits de Venus són fenòmens que criden la nostra atenció per la seva escassa freqüència, ja que només es poden contemplar una vegada cada 120 anys aproximadament. Des de l'any 1882 no s'havia donat aquest estrany fenomen astronòmic i fins al 2117 no es podrà observar un de nou a Espanya. Bueno, ha sigut molt espectacular que la gent tinguera en ganes de dependre, en ganes de saber què era aquest esdeveniment. Podria no ser un esdeveniment espectacular, perquè és la silueta de Venus dibuixant-se al llarg d'una trajectòria sobre el disc solar, però sí que sabien que era únic en la seva vida, que l'anterior es va produir al 1882 i ja, diguem-ne, el següent observable des d'ací passaran diversos centenars d'anys. Per tant, això feia la cosa de dir, jo vaig estar allí, jo vaig viure el Venus del 2004 i vaig disfrutar d'un trànsit en un ambient acadèmic, però en una universitat que obria les portes als ciutadans i aleshores aquest edifici, que és absolutament emblemàtic i que disfruta de tindre eixa cúpula amb el telescopi i amb el gabinet del doctor Tarazona, que fou el fundador de l'observatori reconstruït, pues ha servit també perquè aquests escenaris siguin coneguts per molta gent. Ha sido muy satisfactorio primero poder ver una cosa, algo que no ha visto nadie que esté vivo. Desde 1882 no había un tránsito. Y luego, pues desde el punto de vista humano, ver que ha habido tanta gente que ha estado interesada en venir aquí a acompañarnos. Este fenómeno va a ser visible desde toda España y la mayor parte de Europa, África y Asia. Venus quasi es un planeta pesado de la Tierra. Els seus tamanys són molt semblants. En canvi, la seva rotació és molt lenta. Tarda 243 dies terrestres per a donar una volta sencera sobre el seu eix i gira al revés que la Terra. L'interès científic dels trànsits de Venus ve de l'any 1716, quan l'astrònom anglès Edmund Halley, descobridor del famós cometa, va demostrar que era possible determinar en quilòmetres la distància que separa la Terra del Sol a partir de l'observació del trànsit de Venus des de diferents llocs de la Terra, llunyats entre si, mitjançant un mètode de triangulació. Segons Halley, aquesta distància era molt important, ja que es podia arribar a determinar les distàncies a tots els planetes del sistema solar. Per a calcular bé aquesta distància, Halley va pensar que un correcte mesurament d'un trànsit de Venus davant del Sol seria molt útil. Pues la importancia es la rareza que tiene el tránsito de Venus por ser un fenómeno muy poco frecuente. Porque como ya hemos analizado en las presentaciones, hoy en día lo que se gastaban los tránsitos, que era para calcular la distancia Tierra-Sol, Sol, Venus, no Venus, Tierra, hoy en día la tecnología pues lo tiene chupado con lanzar pulsos de radar y cosas de esas. Pero al ser muy raros, pues la verdad es que merece la pena recordar un poco históricamente cómo se ha hecho y para qué servía. La distancia mitjana entre la Terra i el Sol és la anomenada Unitat Astronòmica de Distància. Des de l'any 2000,
coneixem aquesta dada amb més precisió per mesures fetes amb radar. Es va calcular en 149 milions de quilòmetres, amb un error màxim d'un metre. El dia del trànsit va estar completament ennuvolat, a pesar de que juny és un mes tradicionalment sense molts núvols en la ciutat de València. Però el cel es va aclarir a mesura que arribava la fi del trànsit. El fenomen va durar més que un eclipsi, 6 hores. Durant el trànsit es veu una taca negra en el sol. La idea va sorgir en un moment donat quan pensàvem que podíem aprofitar l'esdeveniment del trànsit de Venus amb la possibilitat d'oferir al públic valencià el veure el telescopi grup i les instal·lacions que tenim ací, que són ja històriques, que no es gasten per a l'astronomia en l'edifici del rectorat de la universitat, però que són, formen part del paisatge urbà de la ciutat de València i ens pareixia oportú que la gent sapiguera que en la cúpula que hi ha en l'edifici del rectorat hi ha un telescopi de 1909 que funciona i que, com hem pogut veure, ha servit per mostrar un esdeveniment astronòmic, que és el trànsit del planeta Venus per davant del disc solar. Toca inicialment el Sol en l'anomenat contacte 1. La vora aparent de Venus toca la vora aparent del Sol per fora i entra completament dins del disc en el contacte 2. És quan Venus just passa pel centre del trànsit. Comença a eixir en el moment del contacte 3 i acaba d'eixir del tot en el contacte 4. El momento de auge un poco, pues yo creo que ha sido ahora al final, ¿no? Al final, porque todo el mundo ha querido ver el último contacto, el de las 13:25, que ha sido cuando ya se ha dejado de ver y que ya pues nos despedíamos un poco de él. Esta animació és la composició de totes les imatges que es van prendre amb el telescopi Grab durant el trànsit de Venus el passat 8 de juny de 2004. Mirar el Sol comporta un alt risc de danys a la vista. Cal no mirar mai directament al Sol perquè podria provocar-te ceguera total en només uns pocs segons. Les ulleres de sol convencionals no són adequades i tampoc altres trucs populars com un vidre fumat o usar unes radiografies. En qualsevol cas, l'observació més segura és la que utilitza un sistema de projecció per a obtindre una imatge del sol sobre una pantalla o cartolina. Esta és l'opció més convenient perquè no comporta observar directament el sol. L'esdeveniment d'un trànsit és un esdeveniment llarg que dura diverses hores i que ens permet poder disfrutar del contacte amb el públic i veure les seues reaccions quan observen el disc solar amb eixa silueta tan ben definida del planeta. I al llarg del matí pues, han hagut moments molt interessants quan sortia el planeta i es veia l'efecte de gota d'aigua o de gota negra. Pues, també ha sigut un moment particularment bonic. Hem pogut també veure imatges des d'Aras de los Olmos al llarg del matí i això ens ha servit fonamentalment perquè les condicions meteorològiques del matí no eren gens bones i per tindre imatges nostres pues, ja havíem previst el tindre alguns telescopis preparats en l'observatori que tenim a Aras de los Olmos. S'assomaven i veien, anda, pues eso es el sol, sí, sí, y esa manchita negra es Venus. Y claro, llama mucho la atención porque lo estás viendo muy en directo. Ha habido gente que venía de aquí dentro y decían, claro, así me gusta más, porque lo veo mucho más, como mucho más real, ¿no? No lo ves en una pantalla, se ve mucho más en directo. Per això, la Universitat de València va retransmetre l'esdeveniment en directe a través d'internet i va organitzar unes xerrades en les escales amb el trànsit al fons.